La colla muntanyenca del Campello comença a caminar de bon matí cap a les puntes de Gossalves. Així fa temps era costum vindre a recollir espart. Avui creix salvatge sense que ningú se'l dispute, però la tradició de la recollida d'esta planta encara no està oblidada i excursions com esta ens serveixen per fer memòria i dependre com era allò de recollir espart. Toma, y este también. Mira, Mario, no mira, Mario, que te da. Sí. Anda. Es fa així amb la mà i s'agarren els més grans, els més llargs. Al fer així, agarra els més llargs. I entonces, quan es té, es enrolla en el palo i tira. El collidor que li diuen, no? Collidor. Sí, bé. Abans venia molta gent així a collir espart, però per què venien així? Sí, bueno, aquesta és una de les zones de la península ibèrica on més espart n'hi ha degut al clima, no? I així és que abans era una indústria. Igual que ara anem a replegar taronges, abans s'anava a replegar espart. Lo cojo de aquí, de esta mata, mire, aquí debajo de esta mata, mire. Pero yo no lo lijo, yo porque es para que no se le estropee la punta. Entonces, mire. Y al mismo tiempo cojo poco, pero me sale limpio. Jaume, s'ha apuntat molta gent així a este taller, no? Que feu a la colla. Pues sí, la veritat és que sí. Ja veus la gent que hi ha aquí, jo crec que estem al voltant ja de 40 persones. A més, veig que ja sempre a agafar espart en unes ganes que... Sí, la gent té molta gana i després es continua tot ja en el taller, manipulant-lo ja per fer les trenes, les llates i tot això. La gent està molt il·lusionada, la veritat. Ja l'any passat van tindre l'experiència i va resultar molt bona. Aquí de luego no hay que estudiar. José, ¿quieres un poco de pan? Venga, ¿quieres un poco de pan o no? L'objectiu d'este diumenge és recuperar la tradició de l'espart, però tampoc perdre la tradició de l'esmorzar, així el diumenge és més animat. Però n'hi ha gent com Patricia que a banda d'esmorzar també aprofita ja per fer espart, no? Perquè t'agrada molt, ¿no? No pares. Muy bien, claro. Yo me lo dejo todo lo que tenga que hacer para venirme a la plaita y al almorzar, que es lo principal también. Y la pleita es como la base a partir de la que se trabaja todo el La esparto. plaita, antiguamente yo me he criado haciendo plaita toda la vida. Yo estaba novia con mi marido y él venía y para que me dejaran salir a festear con él, mi madre me decía, hasta que no hagas la plaita no te vas. Y él me daba ramales y yo es cuando hacía la plaita. Y por eso esto es que cada vez que vengo al monte y veo el esparto es la ilusión de mi vida. Si cuando acaba pues festejar, ¿no? Muy bien, muy bien, muy bien. Los ramales se llama esto, ¿me comprende? Los ramales es esto, la añadidura. Hay que hacer el esparto que estuviera seco, ¿me comprende? Y estando seco y mojado y con las puntas quitadas para que no pinche tanto, pues se hace mejor. Porque el sagrado tanque ya no puede ni esperar a que esté sec, ¿no? Claro, es la tradición que cada vez vemos el esparto, venimos al monte y vemos el esparto, nos va el gusanillo y tenemos que hacerlo. Claro.